El Consell Comarcal de la Selva ha rebut un total de 2,8 milions d'euros per dur a terme el Pla de Sostenibilitat Turística als municipis de l'interior. En total seran 14 els municipis de la comarca de la Selva que es beneficiaran de la segona convocatòria del Programa Extraordinari de Plans de Sostenibilitat Turística de les Destinacions Turístiques 2022. Catalunya gestionarà 83 milions d'euros del fons Next Generation, 76 milions dirigits a 17 destinacions catalanes i prop de 7 milions per l'estratègia de turisme enogastronòmic a Catalunya, impulsada pel Departament d'Empresa i Treball. De fet, doncs, és un projecte per potenciar el que és la Selva, una comarca jo crec que desconeguda, però que hi dediquem molts esforços i això ajudarà molt a conèixer aquesta comarca. De fet, hi ha comarques com l'Empordà, que té un nom i tothom el coneix, i la Selva, que té un potencial amb uns paisatges meravellosos, això ajudarà a posar de valor aquesta comarca. El projecte consta de 17 actuacions que giren entorn del turisme actiu, de la digitalització del patrimoni i de la seva promoció. De fet, hi ha moltes actuacions, hi ha diverses línies, una de plaques solars, de carregadors i ús de patinets, de potenciació, de senyalització, etc., de diferents rutes. O sigui, hi ha un ventall de coses, però sí que és veritat que beneficia a molts municipis de la comarca i que el que és una injecció de molts euros que ajudarà a que es conegui la comarca arreu de tot el que és Catalunya. Altrament, en Salvador Balliu ha explicat que ha estat un projecte costós, però que lluitaran per potenciar els recursos naturals i patrimonials de la Selva interior que permeti reforçar i consolidar la destinació amb una oferta de qualitat diversificada i complementària del turisme del litoral. De fet, és un projecte que ens ha portat feina, que hem estat molt al cim, que de fet hem fet un seguiment perquè el benefici era molt gros, com subvenció d'un projecte un 100%, que jo no ho havia vist mai, s'havia d'estar al cim. Finalment, el president ha fet menció a la importància del turisme rural, perquè cada vegada més el turisme de sol i platja ja no té la rellevància més gran, sinó que hi ha d'altres que comencen a guanyar força. Considera que la comarca de la Selva té un gran potencial per oferir als visitants un turisme de qualitat.